Benvinguts a casa, a una casa que serà bosc, paisatge, natura, tot l'entorn que ens envolta. Soc en Marc Casabosc, potser moltes persones em coneixeu per la meva feina de divulgador, però avui anem a les arrels, avui anem a la pràctica, al contacte, al dia a dia, amb el camp, amb el que collim, amb el que mengem. Som a les portes de l'hivern, un dels moments més màgics a l'hort. Hi ha molts cultius d'estiu que s'han acabat i ara ve una època de molta calma, molta serenor i una època de moltes hortalisses i verdures que resisteixen molt bé el fred i que són molt fàcils de cultivar. Avui tinc moltes ganes de presentar-te, concretament 5 hortalisses i verdures que, amb uns consells molt bàsics, en podreu gaudir durant tot l'hivern i us assaboriran els plats d'aquesta temporada més freda de l'any. Som-hi! Aquí tens la ruca. És un cultiu molt sofert. Primera curiositat, de ruques hi ha la ruca de marge, la ruca que en diem la silvestre, la que trobem arreu als camins, a les vores, als marges dels camps, que seria aquesta, no confondre-la amb la ruca selvàtica, que és aquesta que estem més acostumats a veure a les botigues, que fa aquestes fulles més fines, més allargassades, més lobulades, i és la que habitualment trobem als comerços i mercats. La ruca de marge, aquesta en concret, és la que assaborim durant els mesos de desembre, gener, febrer, que la trobem ara a final de tardor i a l'hivern amb aquesta flor tan bonica, que també és comestible, és molt soferta i potser l'única cosa que sí que val la pena que tinguis en compte és que si volem disposar de fulles tendres durant uns quants mesos, hem d'anar podant i a mesura que va fent flor, aprofitem les flors i deixem la resta de la planta perquè pugui seguir rebrotant. Aquí tenim una feixa de porros. El porro és el gran menystingut de l'hort d'hivern i probablement un dels més resistents. Per què és el més menystingut? Perquè associem els porros, per exemple, a aquelles safates de tota la vida que sempre s'han comercialitzat per fer brou, no? I el porro, res més lluny que això, és una verdura, una hortalissa exquisida de l'hort d'aquesta temporada freda. Penso que una cosa que té molt interessant és comprendre com podem plantar els porros perquè ens ofereixin una part tendra, una part blanca. Doncs en aquest cas concret el que et recomano és que a l'hora de fer la plantació del porro ja el plantem molt profund, el més profund possible. I això què vol dir, efectes pràctics? Doncs que quan plantem el porro intentem soterrar fins a arribar a l'ull, perquè sí que si realment anéssim més a fons, llavors el que trobaràs que et passarà és que el porro probablement es morirà perquè no veu llum en aquell punt concret de la planta. Ara en sacrifiquem un per ensenyar-vos. El primer que fem, si ara ens anéssim a la cuina, és retirar la part verda, retirar l'arrel i consumir només aquesta part del porro. Doncs res, només comentar-vos que aquestes arrels, aquesta perruca d'arrels tan bonica que té el porro, és deliciosa arrebossada, en tempura. Res, un minut amb oli roent i queda exquisida. Té el mateix gust, evidentment, que la part del porro que estàs acostumat a menjar-te, però a més té la diversió de tenir una textura totalment diferent, molt tendra i molt cruixent. Bledes de colors. Poden ser bledes de colors, poden ser verdes, poden ser grogues. Són molt sofertes, aguanten moltíssim el fred. El que ja no són tan resistents és si viu en zones on realment el clima és molt suau, com pot ser el litoral, a l'entorn de Barcelona mateix, que després, a mesura que passi l'hivern, de seguida tindran tendència a espigar. Això com ho podem corregir o com ho podem curar? Doncs anar-les recol·lectant de forma progressiva. No es tracta de tenir una planta, esperar que es faci gran i arrencar-la i collir-la. El que es tracta és de deixar que es comenci a desenvolupar i a mesura que li van sorgint fulles tendres, les anem recol·lectant de mica en mica. I deixem la planta amb l'ull. Què és l'ull de la planta? Doncs són les fulletes més tendres que hi ha al mig, al cor, que són les que deixem per permetre que la planta segueixi fent massa foliar i segueixi produint. No hem de tenir cap més precaució. Quanta més calor, quan més bo faci, recol·lectem-les més sovint. D'acord? Així enganyem una mica la planta i la forcem a que torni a donar-nos fulles tendres. Cold kale. Cold kale, o si t'ho estimes més, i a més faràs feliç a Pompeu Fabra, li podries dir col arrissada, també, d'acord?
que li passa una mica el mateix que parlàvem de la bleda. El que es tracta és d'anar collint fulles a mesura que les produeix, val? No té massa incidències, amb l'única curiositat que moltes vegades s'hi posa la papallona de la col que fa niu i genera l'eruga de la papallona de la col. Per evitar això, un truc molt senzill seria cobrir-ho amb una malla insecticida, amb una malla que no permeti l'entrada de les papallones, i llavors tindríem, durant tota la temporada d'hivern, les fulles perfectes. Per la resta és un cultiu fàcil, resisteix moltíssim, moltíssim al fred, i res més. Vull dir, jo penso que és una de les cols més agraïdes per poder fer des d'uns xips, el trinxat mateix, que moltes vegades es fa amb la col grossa, però la col kale aporta un gust, un sabor magnífic per tots els plats que estan elaborats amb patates o amb trumfos, que diem aquí al Solsonès. I aquí l'últim dels cultius, la deliciosa, delicada i resilient herba dels canonges. Té una virtut, que és que es pot cultivar a pràcticament qualsevol lloc. No necessita excessivament unes grans condicions de llum. I en entorns petits, en entorns urbans o en jardins molt menuts, en terrasses fins i tot, és molt pràctic tenir-ne alguna jardinera perquè ocupa molt poc espai i així en disposem en 30 segons i ja se'n pot anar a la cuina directament. Anem a explicar-ne algunes curiositats. Ara, el que em sembla més interessant de traslladar-te és la idea d'on estem collint els canonges i per què els estem collint on els estem collint. Juntament amb la ruca, que hem comentat abans, i les bledes, per exemple, si ho fem bé, només les sembrarem un cop a la vida. Què hem de fer? És molt senzill. Bàsicament tenir la delicadesa, la cura, de deixar algunes de les mates que sembrem aquesta primera vegada, deixar que facin flor, deixar que facin llavor i que acabin el seu cicle, que s'assequin i que s'escampin soles, lliures. D'aquesta manera fem una sembra i al cap de 15, 20, 25 anys, i ja soc generós, perquè 25 anys són anys, seguirem collint la descendència, les criatures d'aquells primers canonges. Per nosaltres, l'autèntic plaer de poder cultivar tots aquests aliments deliciosos és que després ho podem portar a la taula, compartir-ho, assaborir-ho i seguir gaudint del batec de l'hort durant tot l'any, cada dia i cada mes de l'any.